Hola, què tal? Som dos jovenets que volem participar. Ens agrada la muntanya moltíssim. Ens hem quedat sense saber de tant córrer i de tant fer de tot. El Jordi... El Jordi i jo. De Terrassa. I la Laura de Barcelona. I fem, pues, bueno, muntanya, BTT, alpinisme, escalada, ferradas, de todo, de todo. Tocamos todos los palos. Tots els palos i totes les astilles. Ens ho passem molt bé. Vinga. Bueno, esperem ser seleccionats i ens ho passarem molt bé i riurem molt. Segur que sí. Vale, macos? Vinga, salut. Thank you.